Les nits culturals de Sant Pere Sallavinera commemoren els dies 7 i 8 de juliol el 30è aniversari. Es tracta d'una de les cites de referència del món cultural estival a la Catalunya central i aquest any celebra la 26a edició amb la versió de cambra de la creació de Franz Joseph Haydn i l'Orquestra Nacional Clàssica d'Andorra. Les nits culturals donaran el tret de sortida el divendres 7 amb la versió de cambra de la creació, executada per Martí Doñate, tenor, Alba Martínez, soprano, Néstor Pindado, baix baríton, Joan Mestre i Lluís Penya, al violí, David Andújar i Gemma Pol, a la viola i Eduard Reventós, violoncel, amb el contrapunt vocal sota la direcció de Josep Miquel Mindant. El dissabte, dia 8 de juliol, les nits es tancaran amb la celebració, també, dels 30 anys de l'Orquestra Nacional Clàssica d'Andorra, amb Gerard Claret. Totes dues funcions seran contextualitzades i comentades pel poeta Miquel Desclot. Durant la tarda de dissabte, Pau Elias presentarà la seva proposta a Aquafonia, un concert familiar que s'acompanyarà d'un berenar per tothom. Nits culturals a la plaça de Sant Pere Sallavinera conjuga la il·lusió de tot un poble per mostrar la bellesa del seu entorn i apropar la música clàssica d'alt nivell a la Catalunya central. La seva posada en escena i la gran qualitat del repertori i dels músics que l'executen fan d'aquest festival un esdeveniment estival indispensable pels melòmans. Reserva de localitats a www.nitsculturals.cat.